Ei, què tal? Bones a tots. Avui m'agradaria portar-vos un vídeo i explicar doncs, la manera de transcriure molt fàcilment els vídeos en català. I no només això, sinó també qualsevol arxiu sonor, àudios, mp3, .ogg, allò que siga. D'acord? Llavors, molt fàcil, entreu per primera vegada a fesmelacta.cat i vos eixiran tres opcions, tres rectangles, però vos eixiran unes xifres perquè vos heu de descarregar la informació, el paquet, no? perquè funcione. Llavors, el de transcripció ràpida seran vora 100 megues, el de transcripció de qualitat 1 giga i el de transcripció de qualitat 500 megues. Descarregueu, jo vos recomano el que porta el foc, d'acord? El descarregueu, passaran, no sé, són 500 megues, passarà algun temps i el seleccioneu. És a dir, torneu a tancar Google Chrome, molt important, fer-ho tot amb Google Chrome. Tancar Google Chrome, tornar-la a encendre i després apretar a esta opció. Si vos canvia el color verd oscur, llavors és que ho heu fet molt bé. I ja, per exemple, anar a un arxiu, per exemple, una conferència, i arrossegar-lo a fitxer d'àudio. Perfecte. Podeu seleccionar la manera, jo què sé, si voleu només 10 minuts el vídeo, col·loqueu-ho, d'acord? Seleccioneu l'inici, seleccioneu el fi, el final. I només li haureu de donar a transcriure. Després de transcriure el fitxer, imagineu que teniu CapCut instal·lat. Mentre això funciona, vos explique. Teniu CapCut instal·lat, d'acord? I esteu fent un vídeo com este. Quan tingueu l'arxiu MP4, per exemple, el poseu ací, vos traurà la transcripció del vídeo i el fitxer resultant, que serà un fitxer de subtítols, serà un fitxer .srt. També l'aplicació té la possibilitat d'oferir-vos este fitxer i seria apretar a exporta a .srt. D'acord? Quan funcione, doncs ho provem i ja està. Doncs bé, ja comença a funcionar, perquè he tingut algun mini problema, però és normal. Gravació i aquesta aplicació requereix bastant requeriment del vostre ordinador, però ja funciona bastant bé. He baixat la qualitat i, la part positiva és que, clar, per veure en el moment en el qual està parlant l'entrevistat, doncs heu de posar a no treure el temps. D'acord? I ja. Sentiu. Que és el del professor Bernat. Francesc Bernat és professor agregat a la secció de Lingüística Catalana del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General. O sigui, funciona perfectament, d'acord? Llavors, imagineu que aguantaré fins a un minut i ja està. Tinc un minut de línies, no? Transcrites automàticament, o 45, ja està. Li doneu tot després a exporta a SRT, vos traurà un fitxer, d'acord, ja el tenim en l'escriptori, d'ací no res. Molt bé. Ara vos n'aneu a CapCut. O sigui, jo ara ho faré CapCut, a veure on està. Ja està. I mentre això continua, evidentment vos heu d'esperar que acabe. Però mentre això continua, doncs bé, teniu, per exemple, el vídeo per una banda, l'arrossegueu a CapCut, els subtítols, un minut, en aquest cas són 47 minuts del vídeo, però en un minut mos conformem. Doncs l'arrosseguem ací i ja està. És a dir, a l'hora de posar els subtítols, este vídeo és el dels subtítols. No passa res, és que ja ho havia provat abans. Però imagineu, teniu el vídeo per una banda i teniu en text els subtítols que acabem de crear amb Fes-me l'acte. Els arrosseguem i els posem al principi. Recordeu, posar-los al principi. I ja apareixeran. Jo el que faré ara és fer zoom a tots aquests subtítols, els seleccione tots, els pose grans perquè vegeu que són estos, d'acord? I ja està. Per la meva banda els podeu canviar el color i tot allò, però així sabeu que són estos. Tercera ponència d'avui, que és la del professor Bernat. Francesc Bernat. No veus? Vos serviu perfectament. Si no voleu fer estos vídeos, jo què sé, per a TikTok i tot això, i voleu penjar un vídeo a YouTube,
no obriu CapCut, sinó que només pugeu el vídeo i este fitxer el que feu és l'arrossegueu a l'opció que posa afegir subtítols a YouTube. Els hi afegiu i ja està. D'acord? I per la meva banda això és tot. Espero que vos hagi servit i ja ens veurem en uns altres vídeos.